Bon dia. Dia 2 per Alicant i estem a l'hotel més avançat. Me diu influencer. És tonto. Bueno, en fi, avui els plans són entrenar, esmorzar, que hi ha com bufet lliure, però bueno, jo he de menjar el que em toque. Intentarem fer alguna cosa perquè segur que hi ha pa. Ets tonto. Després anirem a entrenar, que volem una Lincoln, i em ficaré un conjunt nou que li vaig comprar ahir a l'Empla, una noia que m'encanta, o sigui, és que ficat encara és més bonic. I després hi ha chill, platja, piscina, que la tenim al costat de l'habitació. I a la nit, pues, anar pel passeig marítim, fer algun beure i també mirar què sopar, perquè ja no vaig portar tants menjars i llavors el sopar doncs haurem de buscar alguna opció que me quadri, però bueno, no crec que sigui difícil, esperem. I això, i l'hotel està guai, o sigui, és el rotllo com americà, però o sigui, és normal, no és res de l'altre món, però és com molt xulo, i m'agrada molt la piscina que està aquí, és com super xulo. Ai. Ya, pero que tú pases de... Bonito. A70 ramp to Murcia, A77. I entrenar. Sortiràs més tots els meus vídeos que jo mateixa. Petita. Va. Que xulo. Sembla Salou. On està el castell? Ja l'hem passat. Sense salsa, amb salsa. Que m'estic quedant com el gordo jo de la relació. A veure, el que es va menjar una pizza i ets tu, no jo. I no, però fa molt bona pinta, hi ha pollito. ¿Está rico? Vale, graba a mi. Claro. ¿Tú quieres no grabar? Sí. Pero no sé si me he grabado a mí o no. Puja, va, que te grabo. No, a l'arbre. No crec que se pugui. Que sí, puja. No, no sé. Va en parret. Allà, com un tartan. Que no s'apreci lo gran que arriba a ser al mòbil. ¿Grande? El pedazo de árbol. Però és que a més soc niño. No, no, es que no es nota lo gran que es. Ja, és molt gran. Saluda. Fes un doble bíceps. Va, va, Que fa bé, no? va. Estàs en tu prime, eh? No, encara no. Sí. Ven. Que bonic. A veure si hi ha peixets. Vols que explica lo de la cucaratxa? Hem dormit acompanyats avui. És que a més està per aquí. Que asco. Calla. Ahir arreglant les coses va sortir una cucaratxa de darrere la meva motxilla de gimnàs. I bueno, està tot guarro perquè òbviament les tovalloles les he deixat com apartades i va anar corrent allà darrere i va vindre el noi de la recepció a oflitar-ho tot
perquè la d'allà no la podia fer sortir. I llavors hem dormit acompanyats i fa molt asco. Però bueno, ara anem... Sí, que asco, ves que hagués dormit amb tu. Ja, hem dormit a l'Assanet. Sí, ara anem a esmorzar amb algun altre lloc perquè l'esmorzar d'aquí no és gaire bo. I a entrenar a l'Icon-Gym, que anem cap a València. I aquest conjunt d'avui. Bueno, d'avui fins que vaig a entrenar, perquè ens hem de dutxar ja per marxar, per anar a buscar a l'Arcane. Tens ganes d'anar a veure l'Arcane? El cul del Roger. Tens ganes de veure l'Arcane? Tu només. Jo moltes. Mira el mar. S'ha ficat el mig aquí, te'l vaig quedar molt bé. Anem direcció a l'Icon-Gym, en tenim moltes ganes, perquè ens agrada molt. Bueno, no sé, mai hem estat. Les hem de fer vlogs. És que és molt aviat. Bueno, hem esmorzat i tot, i això, tenim... Ja m'he anat un punt, Sí, jo no. Li que estic aquí com si m'hagués fet. Tenim una hora i mitja de camí i després ja cap a casa a buscar la meva bebecita, que me muero de ganes. Te'n demanes si sempre n'agafes guarrades, tio. Ja, o sigui, hem vist que sempre que agafes menús o aquestes coses te donen algo molt insà. O sigui, per exemple, hem agafat, estem agafant els bocates i el cafè i ens va, podeu fer menú que us sortirà millor. I ens hem dit que sí, demaneu una aigua, un beure, hem agafat una aigua i ens ha tret 2 bosses de patates, de patates normals. I fas que va amb el menú. El dia que vam fer el cafè també a l'Esclat. Sí, un dia a l'Esclat, que ho tinc guardat per quan acaba, amb un cafè d'aquells freds, regalant cookies. És com, no sé... El problema no és que jo no vulgui definir, És que l'obliguen. No em deixen definir. Claro. Bueno, això, ara, després ja... I en és dèbil, saps? Té els seus complexos. Ai, senyor. Bueno, cabal con entrena. Hombro, me toqui hombro. Qué fino. Hi ha uns quants dies que estem a casa i editant els vídeos m'he donat compte que no he despedit cap vídeo, però bueno, ho faig ara. I això, hem vist la gent molt top, molt guai, però no tinc el costum com d'agafar el mòbil i gravar, hi ha molts talls temporals. Però bueno, ja us aniré ficant textos o alguna foto per explicar-ho. Però bàsicament la meva vida és així i aniré a mostrar una mica com és la preparació, tot i que no hi ha molta cosa, o sigui, no hi ha res super heavy a la meva vida ni res així, treballar, entrenar, estar amb la bebè, el pis i poca cosa més. Sí, si hi ha qualsevol altra cosa que us agradaria veure o dubtes o jo què sé, el que sigui que us agradaria que ens ensenyés per aquí, ho podeu deixar a baix als comentaris, que jo estaré encantada de gravar-ho. I ara sí que sí, perquè xerro molt, despedixo aquest vídeo per fer un vídeo que tindrà despedida i res, que espero que us agradi i que amb algú serveixi, ja que és el meu primer any que competixo, hi ha moltes coses que estic aprenent per prova i error i si les puc compartir i pot ajudar amb algú, més que millor. I això, fins al pròxim.